Estem així a les Goles, a la desembocadura del riu Millars, on el Consorci del Paratge Natural del riu Millars tenim ficada una tanca per a poder preservar a les aus, sobretot al corriol, que en aquests moments estan nidificant en aquesta zona. Des del Consorci portem a terme moltes llavors de protecció de la natura i la biodiversitat, i la protecció del corriol està entre les nostres activitats. En aquests moments és quan més s'intensifica, perquè el corriol és un au que nidifica en els mesos d'abril a juliol. Tenim que ficar especial cura en la protecció d'aquest au, donat que els seus nius se troben a terra. Per això és tan important que totes les persones que visiten el paratge i totes aquelles que s'acosten a aquesta platja eviten penetrar en les zones que tenim senyalitzades, igual ells que les seues mascotes i també els gats de les vivendes que tenim per ací prop, donat que podrien causar danys en els nius que estan, conforme he dit, depositats en terra.